Nosaltres hem col·laborat amb la XIE, amb un plan de cotoutilització. Un alumne l'any passat que tenia que fer un projecte tecnològic, perquè estava fent el batxillerat tecnològic, i li vam ajudar a fer un projecte amb Arduino i la domòtica. Li va quedar molt bé, li vam orientar més a nivell tècnic que a nivell conceptual, tot i que va lligat, però jo crec que vam fer un bon paper i sobretot li va ser molt útil a aquesta persona. A nivell d'empresa, el que pensem és que formar part d'això és molt interessant perquè és una necessitat real que existeix de part de que la formació ha d'anar de la mà de l'empresa. No que tota la responsabilitat recaigui sobre l'empresa, però sí que ha de ser un actor actiu en tot això. Ha d'anar de la mà, perquè moltes vegades els estudiants surten dels cicles i dels batxillerats i fins i tot de les carreres amb pocs coneixements tècnics, sí molt teòrics, però és veritat que tenen moltes dificultats. I formar part d'aquestes coses és atractiu precisament per poder millorar això. Hem d'estar a prop, les empreses han d'estar a prop d'aquests programes, no només per poder aprendre la pròpia empresa, sinó també per poder col·laborar i millorar aquest punt, aquesta manca de part tècnica dintre de la teòrica.